Ja som de tornada i aquí teniu la nostra recepta d'avui. És un plat no molt comú, però és molt senzill de preparar. La Madalena de Calvià ens mostrarà ara pas a pas com hem de preparar un bacallà amb alls confitats. Hola, som la Madalena de Calvià. Ara vos prepararé una recepta de bacallà amb alls confitats. Ja veureu que apareix molt mala de fer, però no, és molt senzilla i verdaderament és molt bona. No és una recepta molt comú, però proveu-la de fer, que és cert que vos agradarà. Bacallà amb alls confitats. Ingredients: bacallà, pebre vermell, pebre verd, ceba, porro, tomàtiga triturada, salsa maonesa, sal i oli d'oliva. Pels alls confitats, alls, sucre, oli d'oliva i aigua. Bueno, el primer de tot que farem serà la salsa per posar en el fondo del bacallà, que després també d'aquesta mateixa salsa n'hi posam una curadeta per damunt, antes de posar-hi els alls confitats. Antes de començar a tallar la verdura, posarem la pell en el foc amb oli d'oliva per poder sofregir tot el que hem de fer a la salsa. Mentre s'enquilenteix l'oli, tallarem les verdures que hem de sofregir per fer la salsa. Com veus, no importa fer-les molt petites, perquè els hem de triturar. Ara tallarem el porro. Ara tallarem el pebre. Hi posarem un poquet de sal, perquè la sal ajuda a consumir un poc les verdures. No importa massa. No convé posant la sal quan xerrant de bacallà, perquè no mos ha de sortir salat. Ara hi afegirem la tomàtiga, a fi de que tot se vagi collent. Ara posarem això, canviarem de foc perquè no tingui tanta força, perquè el bacallà necessita força per fregir-se. Normalment, per enfarinar el bacallà, com que el bacallà és molt fluix, compro una farina que és aposta per fregir peix, que no el deixa tan blanc, el deixa un poc rostidat i, clar, és més gustós. Fregirem el bacallà i sempre procureu posar-lo de tot d'una en la pell per avall, i que se cogui el màxim de temps en la pell per avall, perquè tampoc no ha de ser molt cuit el bacallà, perquè com que després l'hem de posar un poc a dins el forn, se mos aixecaria massa. Ara posarem la salsa, les verdures, ja que s'han cuites, aquí de dins, per triturar-ho. I veureu que en un moment ho tenim arreglat. Posem un poc a baix. Ara traurem el bacallà i el posarem aquí dins la greixonera, a damunt la salseta. I després ara n'hi posem una misèria a damunt. No molt, però un poquet. Això són els alls confitats. I són molt bons de confitats, alls, com veus. Jo ja, per exemple, per cada trosset de bacallà, dos alls. Els apelau, després agafau a dins una pella o a dins un perolet, i posau mig tassó d'aigua, un pot d'oli i una curada grossa de sucre. I ho deixeu que bulli fins que els alls són ben cuits. Ara d'aquests alls en posarem una curadeta a damunt cada tallada. Ara que ho tenim ja en els alls a damunt i la salseta, hi hem de posar baionesa per posar-los dins el forn per gratinar. Com veus, és una baionesa normal i corrent, però s'ha de rebaixar amb un poquet d'aigua. Veus?
és molt poqueta l'aigua que s'hi ha de posar, però n'hi han de posar perquè si no no queda bé. Ara, a damunt cada talla de te, hi posam una quarada de baionesa. Així, que quedi un poc tapadet. Destapam el forn i posam la greixonera. Aquí de dins. Vale. Ara taparem el forn, tancam, el posam a 200 graus, uns 15 minuts. Bueno, com veus, aquí teniu el bacallà fet amb all confitats. Com heu pogut veure, no és molt mal de fer. Tot amb paciència s'aconsegueix. Aquest plat, si voleu, el podeu acompanyar amb un parell de pimientos de padrón, un poquet de puré de patata, en el que vosaltres vos agradi, perquè el bacallà acompanya en qualsevol cosa. En fi, espero que vos agradi i animeu-vos a fer-lo, perquè és cert que no sabreu si mengeu alls en el bacallà. Bon profit! I de moltes gràcies, Magdalena. Ja sé que moltes espectadores que sempre miren les nostres receptes ho provaran de fer, ja mos ho contaran.